una de les coses que ens posa més de mal humor és quedar-nos sense el mòbil. Sí o no? Perquè l'hem perdut, perquè ens l'han pres, perquè s'ha espatllat. Per sort, és un mal rotllo, però no és una tragèdia insalvable. Per què? Perquè tot el que hi teníem, els números de la família, dels amics i les amigues, les fotos, els missatges, la música, les aplicacions, tot ho podem recuperar. Bé, ho podem recuperar si abans ho teníem guardat al núvol. Però què és exactament el núvol i com funciona? El núvol és un sistema per emmagatzemar informació a memòries que estan lluny dels nostres dispositius electrònics i als quals accedim a través d'internet. La IA és com una setciències. El que vol dir és que és una mena d'armari virtual immens on es guarda tot el que hi ha a internet. Tot el que corre a la xarxa és al núvol. Quan fem una cerca, el buscador troba la informació al núvol i ens la porta al nostre ordinador mòbil en mil·lèsimes de segon. I els correus electrònics, igual. Es guarden al núvol de l'adreça que tinguem. I així amb tot. De fet, parlem de núvol, però hauríem de dir núvols. N'hi ha tants com empreses que n'ofereixen i que cobren, perquè molts són de pagament. El negoci és el negoci. Sembla màgia, però no ho és. Quan guardem un document al nostre ordinador o quan guardem el telèfon d'una amiga al mòbil, queda arxivat a la memòria de l'aparell. Doncs quan enviem alguna cosa al núvol passa exactament el mateix, però a escala descomunal. És a dir, quan guardes un treball que esteu fent en grup a l'escola, el número de telèfon d'algú o el que sigui, aquest document viatja per internet fins al servidor, o sigui, l'ordinador gegant de les empreses que tenen el núvol, i queda emmagatzemat allà. I tot el que fem a les xarxes socials com Instagram, TikTok o WhatsApp també. De fet, molts núvols ho envien a diversos servidors a la vegada perquè encara sigui més segur. Imagineu la memòria que han de tenir els superordinadors de les empreses que ofereixen núvols per poder guardar tants i tants gigas d'informació. Ocupen milers i milers de metres de prestatges i estan superprotegits, perquè si es fessin malbé o fossin atacats, podria haver-hi una crisi mundial. I tot i això, a vegades es pengen i ens donen un ensurt. Actualment, més del 90% de les empreses del món ja treballen fent servir el núvol. I els governs, institucions públiques, i milers d'escoles, i milions i milions de persones també el fan servir des de casa. Quins avantatges té fer servir el núvol? Us en dic uns quants. Pots accedir als teus documents a qualsevol hora, qualsevol dia de la setmana, des de qualsevol ordinador, mòbil o el que sigui. Pots treballar a la vegada en un mateix document amb altra gent. Això segur que ho heu fet moltes vegades quan feu un treball per a l'escola, oi? I si un maleït virus ens ataque, ens cau l'ordinador o el mòbil a la piscina o ens el roba un extraterrestre, el que tinguem al núvol estarà protegit. Abans de parlar-vos dels inconvenients o riscos que té el núvol, m'acabo el té, que se'm refrede. Gairebé res és perfecte en aquest món. El núvol tampoc. Per exemple, depenent de la cobertura. Si just quan volem recuperar una informació no tenim cobertura, malament. Compte també perquè tot el que enviem a un servidor ja no és només nostre i prou. Està guardat en un lloc on en realitat no sabem qui ho pot veure o llegir. Imagineu-vos la informació que tenen totes aquestes empreses de nosaltres. I si algun dia uns hackers roben la informació del servidor, també agafaran les nostres dades. Tinguem-ho clar. Per tant, és evident que el núvol és un gran invent i és molt útil. Però compte amb el que hi enviem, perquè és un armari virtual del qual molta gent en pot tenir la clau.